El 7% de les persones que ha fet reformes a casa reconeix que ha patit problemes. Les queixes més habituals són el termini d'execució i la qualitat dels treballs. D'altra banda, també l'elaboració del contracte i el preu que s'ha de pagar per aquestes reformes. L'estiu és l'època de l'any en què més obres de rehabilitació i reformes es duen a terme en habitatges i comunitats veïnals. Les raons, les condicions de l'oratge afavoreixen aquestes intervencions i també perquè durant els mesos estiuencs resideixen menys persones als edificis i s'eviten, per tant, perjuís i molèsties com sorolls i acumulació de runes, Clara. Gràcies, Matías. Així és que, si tenen en ment canviar-se la cuina, modificar la sala d'estar o donar-li més metres a les habitacions, paren atenció perquè avui tenim moltes coses a contar sobre aquesta matèria. Ens ho contaran, com cada setmana, el nostre advocat de capçalera, Ángel Miguel Martínez. Molt bon dia, benvingut. Bon dia, Clara. I també Maria Pérez, que és arquitecta, tècnica i vocal de la Junta de Govern del Col·legi Oficial d'Aparelladors, Arquitectes, Tècnics i Enginyers d'Edificació de València. Molt bon dia, Maria. Bon dia, benvinguda. Bon dia. Anem pel principi, comencem pel principi. Quins són els problemes més comuns als quals hem de fer front quan volem fer una reforma a casa? Pues principalment, com ja hem dit, el tema de pressupostos que no se compleixen, plaços que no s'arriben, mals acabats, qualitats que no hem demanat, en fi, un poc el que havia contat també Matías. Aleshores, abans d'iniciar unes obres a casa, què és el primer que hauríem de fer? A veure, el primer que hauríem de fer és començar pel principi. I el principi és saber... Quin és el principi? Què volem i quants diners tenim per a fer-ho. És a dir, planificar i organitzar. Planificar i organitzar i que contacten persones que puguin ajudar-nos en esta tasca. Tinc en compte, Clara, que una vegada tens el pressupost o els diners que vols invertir en la reforma, és molt convenient comptar amb tècnics especialistes, com és el cas d'arquitectes tècnics, que et poden desenvolupar tot el que seria la feina de demanar pressupostos, de veure qualitats, perquè és fonamental saber què és el que anem a ficar dins de casa, quina qualitat va tindre, quan va durar, i per supost que l'equip que estigui ahir sigui un equip professional i que estigui en totes les garanties legals de contratació. Però no és més freqüent que recurrim a un enginyer tècnic abans de demanar pressupostos? En obres menors no sol ser d'aixina, perquè són molts pocs diners els que se destinen, inclús pensem que aquests diners que li anem a pagar al tècnic se'ls anem a ahorrar. Els podem destinar a una altra cosa, per exemple. Però la realitat és que moltes voltes els diners que se li paguen al tècnic seria gratuït, perquè acaba costant més diners el total de la reforma. Estàvem parlant dels pressupostos. És recomanable demanar molts pressupostos? És recomanable demanar almenys tres. Per poder comparar. No, pressupostos no, comparatius. O sigui, pressupostos a diferents oficis per a poder comparar els preus. Però aquest pressupost ha d'estar perfectament definit, perquè si no és cap que cada ofici o que cada empresa a la que tu li demanes el pressupost te passa el que ell considera. Entonces tu a l'hora de comparar estàs comparant peres amb pomes i no pots saber... És a dir, tenim paràmetres, per exemple, diferents i no podem avaluar de la mateixa manera els pressupostos. El detall és fonamental, Clara. És a dir, tu no pots comparar un sostre d'una qualitat, d'unes característiques, un piso de mármol, un piso de parquet, un piso de tarima flotant, no es pot comparar. Per tant, si te fiquen que te van a fer una reforma i que te van a posar tal característica d'article, sí que saps el que vas a invertir en el producte i en la mà d'obra, que al final és la unió d'aixes dues qüestions el que va ser el valor de l'obra. Per tant, és molt convenient tindre detallat no el pressupost, sinó el que són les partides pressupostàries. Els materials, com ens ho col·locaran i totes aquestes coses. La veritat és que normalment sempre se'ns van els ulls quan veiem un pressupost econòmic, però ens hem de refiar dels pressupostos baixos? Pues tot depèn. Si tu estàs comparant el mateix, pues igual t'interessa. Però tens que tindre en compte que les partides han de ser les mateixes. I, a més, també n'hi ha que tindre en compte que, a voltes, el pressupost més barat també ens pot deixar car. O sigui, què vull dir? N'hi ha que mirar-ho. Perquè, per exemple, una empresa que tingui un baix pressupost pot ser aquella que alguns treballadors no estiguin donats d'alta, s'estiguin ahorrant la seguretat social... Entonces, jo crec, o almenys jo, sempre intento ni pa cada ni pa cada baix. Tinc en compte que el preu més econòmic... A veure, si hi ha unes diferències d'un percentatge d'un 10 o un 15%, no és significatiu. Si estem parlant d'una diferència d'un 50% i t'està parlant de les mateixes qualitats, dels mateixos productes, algo va a fallar. O aquesta empresa no li va a pagar als proveïdors i correguem el perill d'assumir la deuda,
¿vale? Perquè podria passar-nos perfectament que el proveedor repetirà contra nosaltres perquè som els que tenim el producte i ficar-se en uns problemes que no tenim per què assumir. Llavors, hauria de ser molt previngut. És a dir, un preu excessivament barat, sospitem. De principi, sospitem. D'entrada, hem de sospitar, sempre. Doncs parlem ara, si vos sembla, de les llicències d'obres. Una llicència d'obra és un permís requerit normalment per l'Ajuntament que permet realitzar obres. Segons el tipus d'obra, s'haurà de presentar una o una altra documentació davant del consistori i el pagament d'un preu o una taxa en funció de l'obra a realitzar. Hem de distingir dos tipus d'obres. Les menors solen ser obres que afecten els acabats de la vivenda, com per exemple, canviar el sòl, entaulellats o substitució de sanitaris. I les majors, que afecten la distribució o algun element estructural, com poden ser vigues, pilars o parets mestres o fins i tot la façana de l'edifici. Es realitzen amb un arquitecte tècnic o arquitecte i sempre ens poden demanar l'aportació d'un projecte tècnic. On podem rebre tota la informació que necessitem sobre la llicència d'obra que nosaltres puguem necessitar en funció de l'obra que vulguem fer? Pues en este caso, o en la web de l'Ajuntament, preguntant a l'Ajuntament o contratant un tècnic que te mire aquestes tasques, que ell home està acostumat i és més ràpid, és més ràpid. És un tràmit farragós l'haver de sol·licitar aquestes llicències d'obres? A voltes sí, a voltes sí. A més, encara que està molt clar la pàgina web, has de rellenar prou de documentació i, amb el pressupost, quan has de tenir un projecte tècnic, a banda has de presentar aquest projecte tècnic, evidentment, ahir sí que has de contactar el tècnic corresponent. Però no és fàcil. Jo, que tinc alguna cosa de manejo, potser t'ho pots tirar un paio d'horetes per pujar alguna cosa. I a part, el més preocupant, perquè el que és una obra menor no hi ha cap problema, perquè és molt més àgil, i la gent, que això sí que haurien d'evitar-ho, intenta no fer-la, no sol·licitar-la. Fa l'obra sense sol·licitar el permís. I això està mal fet perquè poden ser sancionats. Però és que després, les altres, el problema que ens trobem és quant de temps tarda l'Ajuntament en concedir les llicències, que ahir sí que ens trobem en un taló d'Aquiles que és prou important. Ahir ens trobem en un altre jardí, que avui en dia està un poquet ahir, i són les llicències. Les llicències estan tardant molt en l'Ajuntament. No és el cas de les declaracions responsables, que això és ràpid, això és el moment. Que simplement se presenta i tu després ja pots treballar. Però el tema de les llicències... Estem parlant d'un o dos anys, pot ser? Pot ser. I estem obligats a avisar a la comunitat de veïns si anem a realitzar algun tipus d'obra a casa? Home, per convivència jo us ho faria, encara que fos una obra menuda, perquè vas a pujar el material, vas a tindre que tancar l'ascensor per no danyar-lo, vas a tindre que fer coses que, bueno, per convivència, i després sí que n'hi ha altres obres... Per deferència, com a mínim, sí que haurien de comunicar-ho als veïns. Per almenys comunicar-ho també al president de la finca. És bo que el president siga coneixedor que tu vas a fer unes modificacions dins de ta casa, sempre que no afecten... Això és la segona part que anava a dir. Si són elements comuns, has de dir-ho sí o sí. Sempre que afecten a la volumetria de l'edifici, a la configuració de la façana, o a temes estructurals, tot el que siguin elements comuns sí que és necessari i obligat. Però si el que volem és pintar, per exemple, no seria necessari, però si volem fer ja una obra una miqueta major, sí que hauríem d'avisar-nos. Per lo menos al president, perquè sigui coneixedor, per convivència. Suposo que al llarg de la teua trajectòria professional t'has trobat amb empastres de tot tipus. Són més habituals del que pensem? No cregues. És que, clar, la meva trajectòria és... Jo he estat com a tècnic o he vist vivint reformes de tècnics. Entonces, alguna m'ha tocat com a perito anar a dir vaig a tela, però no han sigut molt habituals. Nosaltres n'hem vist algunes per internet que clamen el cel, eh? Sí. Sí, bueno. Tinc en compte, Clara, que la pregunta que li has fet a ella està molt ben feta, però jo crec que ahir tindries que haver anat més a mi, perquè realment els problemes es troben quan no estem en mans de tècnics. Què passa? Que quan no hi ha un tècnic que ha estat supervisant l'obra, sí que el client acaba enfadant-se en el promotor, en el constructor, en el reformista, i és quan acudeix a nosaltres, als advocats, perquè puguem demostrar que el que s'ha fet ahir, i jo sí que et puc dir que sí que n'hi ha, per desgràcia, moltes males experiències. I què hem de fer si ens fan un empastre d'una magnitud considerable?
Lo primer que res és constatar-ho, és a dir, n'hi ha que tindre proves de lo fet, prova gràfica, en imatges, més els rebuts, més les factures, més els contractes, tot el que puguem recollir tindrem que tindre guardat. Després és molt important que si anem a anar ja a avançar un poc més de lo que seria una simple queixa a una oficina del consumidor, anem a parlar ja de tribunals, tindríem que anar a mans d'un pèrit, un expert, perquè al final un pèrit és un expert en algo que els advocats desconeguem, i en este cas seria un pèrit arquitecte tècnic que serà el que vindrà i farà una valoració real de lo que ha passat ahir i del per què ha passat. I això serà la nostra ferramenta per a poder enfrontar-nos en el xuit per a demostrar que el que estem demanant, danys i perjuïcis incluïts, és algo necessari.